Aquest dilluns, 19 d'octubre, es va celebrar el Dia Mundial contra el Càncer de Mama, una data que se simbolitza amb un llaç rosa i que l'any 2019 va afectar més de 33.000 casos a Espanya. Per commemorar aquesta data, la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre han confeccionat unes mascaretes solidàries sota el lema "Pit i endavant". Aquí l'Hospitalet de l'Infant ha tingut molt d'èxit. Encara ens queden algunes mascarilles per vendre, algunes negres i roses. Les roses són de talla gran, però encara ens queden algunes. Hem venut unes 40 mascaretes. També tenim productes de la Lliga, com són llibretes, banus, encara ens queden algunes cosetes, que tot serà per recaudar diners per lluitar contra aquesta malaltia. Aquests diners es queden sempre a la província de Tarragona per ajudar els nostres malalts i les nostres famílies. Aquest càncer és el tumor més freqüent en les dones occidentals. Les autoritats sanitàries recomanen l'autoexploració, així com el seguiment de les revisions ginecològiques per tenir un diagnòstic precoç i evitar la progressió de la malaltia. Es diagnostiquen per mitjana a Tarragona, a la província de Tarragona, uns 500 casos. D'acord? Afortunadament és un càncer que, encara que sigui molt freqüent, és un càncer que cada vegada té millor pronòstic, els tractaments han evolucionat molt, la mastectomia a vegades ja no és necessària, llavors des d'aquí podem donar un missatge d'esperança i de lluita. I des de la Lliga contra el Càncer el que volem és ajudar totes aquestes dones, aquests malalts de càncer, però aquesta setmana principalment ens fixem en les dones amb càncer de mama que estan lluitant per recuperar-se d'aquesta malaltia. La delegació de la Lliga Local de l'Hospitalet de l'Infant ha posat a la venda també participacions de la Loteria de Nadal de l'Associació Tarragonina a l'Espai de Fisioteràpia i Benestar Gemma Àries. Si no podem venir, tens que avisar, eh?